Melendi. Bueno, me voy a ir, sin más. Ya lo siento, pero no lo como. Vamos a dejarlo y ya está. Soy un poco tonto yo. No, no es verdad, pero es que, joder, no sé. Hombre, tu parles molt bé el castellà, eh? Parlo muy bien el castellà. Jo quan vaig estar allà dalt al País Basc, bueno, us ho expliquin els que ja ho sé. Bé, ja està. Parla. Sí, sense vergonya, amb llibertat. Sí, jo pot estudiar. Ja està, que jo parlo molt malament el castellà. No, per presentar la canció en català. Endavant! Ahora. Aquí no hay problema, ese rojo, ¿no? Que te pones rojos, todos rojos. No hay de más, no sé. Tú, encima, joder, tengo un rojo aquí al lado que, bueno. Es mucho rojo aquí, ¿eh? Es bueno el rojo, a mí me gusta el rojo, es muy potente. Visca la perra. Venga pues, esta canción es Energia. Vull ser poble. Vull ser poble. Para un poco ahí. Sí, bueno, és... De fet, és la cançó que diguéssim que el disc del Jono em va agradar bastant, no, diguéssim, o podríem dir d'alguna manera que em va impactar perquè havia escoltat pocs cantautors en euskera i la veritat és que em va transmetre una força i una energia que em va agradar molt. I la primera cançó és aquesta cançó que ara us cantarem, que es diu Energia, que crec que en euskera vol dir el meu poble, i jo la vaig adaptar al català un cop em va passar ell la traducció al castellà i la vaig titular Vull ser poble, poble i res més, una mica amb el significat doncs, que ell també li dona a la cançó en el sentit que està buscant el seu poble, suposo no, evidentment doncs, per cercar la llibertat i per cercar doncs, el fet d'esdevenir poble de veritat, no? I una mica en el mateix sentit que el Jono canta aquesta cançó, doncs jo vaig buscar-li un significat semblant en català. I si tot va bé i si les discogràfiques ens deixen, en teoria amb el Jono entrarem a gravar aquestes cançons que estem fent conjuntament i suposo doncs, que distribuirem els CDs de manera lliure a través d'internet i també doncs, amb CDs. I res, que aurrera. Ahora, nada más. Muchas gracias. Senzill salvar els paranys del poder de l'estat. La lluna hi és i això guanya la soledat. Ara sé que cal anar endavant, endavant! Oh, que energia! Oh, no ens està gustant! Oh, que energia! No està gustant. Orain Paris ez natzean, bota gotzaren azpian, oinazkoean murgilduta gaurkitu zaitut, Basta mortuaren antzera, antzera! Oh, Bunze poble! Oh, poble desnez! Oh, Bunze poble!
voluntat. En aquests punts la força per seguir somiant. No hi ha cap altre lloc per la veritat que la tendresa de la revolta.